Són imatges de la presa de possessió d'Alfonso Rus com a president de la Diputació de València fa quasi un any, era el 12 de juliol del 2011, i el Partit Popular havia aconseguit 10 dels 31 diputats, el PSPB 10, Compromís 1 i Esquerra Unida 1. En aquest plenari, Rus, que iniciava el seu segon mandat com a president de la Diputació, anunciava un pla de 5 milions d'euros perquè els ajuntaments pogueren pagar factures i parlava d'honradesa, il·lusió i treball per a aquest exercici. Hola, molt bona nit i benvinguts a Raonem. Han passat 12 complicats mesos des d'aquesta presa de possessió, 12 mesos que s'han deixat sentir molt a nivell social, també a nivell econòmic, i hem pensat que era una bona ocasió per a reflexionar amb els quatre partits que integren la Cambra Provincial sobre com han viscut este any, no? Els projectes que s'han realitzat, aquells que no s'han pogut realitzar, el debat sobre les competències de la institució provincial, les funcions, també aquest debat que s'ha generat sobre la possible fusió dels xicotets d'ajuntament, estalvi de costos, o sigui, quines són les competències, quin és el paper de la Diputació, què és el que s'ha fet en este any que ha passat des del 12 de juliol fins ara, que d'aquí uns dies se farà el primer aniversari. Per a parlar d'aquests temes tenim avui una taula molt potent, en primers espais dels quatre partits polítics. Contarem amb el vicepresident primer de la Diputació de València, alcalde de Montcada, Juan José Medina, per al Partit Popular. També comptarem amb Ramon Marí, alcalde d'Albal i diputat del Partit Socialista, amb Emili Altur, diputat provincial per Compromís, i amb Rosa Pérez, diputada provincial per Esquerra Unida. Com sempre, ens podeu seguir, a més de a la televisió, en directe, en streaming, per la nostra pàgina web, www.levantetv.es, i podeu participar amb les vostres idees, les vostres preguntes, via Twitter. D'ací una salutació molt forta als nostres Raonem fans que s'acompanyen cada dimarts, i animar-los a que ens envien preguntes, reflexions sobre aquest debat que avui anem a centrar en aquesta vida, en aquest any de vida d'aquesta legislatura de la Diputació Provincial. Quins són els seus objectius, projectes, futur i situació actual? Abans que res, com sempre, anem a conèixer en més profunditat els nostres convidats i comencem el debat. Juan José Medina, 47 anys, professió tècnic de publicitat, Partit Popular, càrrecs alcalde de Montcada i vicepresident primer de la Diputació de València. Ramon Marí, 57 anys, professió economista, partit PSPB-PSOE, càrrec alcalde d'Albal pel PSPB i diputat provincial. Emili Altur, 42 anys, professió advocat, coalició Compromís, càrrecs portaveu de Compromís i regidor d'Hisenda i Promoció Econòmica a l'Ajuntament de Burjassot. També és diputat provincial. Rosa Pérez, 39 anys, professió advocada i professora a la Facultat de Dret, partit Esquerra Unida del País Valencià, càrrecs portaveu i regidora d'Esquerra Unida a l'Ajuntament de Catarroja, així com a diputada provincial. Ara sí, ja comencem el debat. Hem de donar la benvinguda als nostres convidats d'esta nit. Emili Altur, Compromís, molt bona nit. Bona nit, Isabel. Ramon Marí, PSPB, com estem? Molt bona nit, moltes gràcies. Molt bona nit, Isabel, bona nit. Moltíssimes gràcies, Juanjo Medina, Partit Popular. Bona nit, molt bé, molt bé. Rosa Pérez, Esquerra Unida, moltíssimes gràcies per estar ací. A tu, Isabel. Han passat quasi 12 mesos, un any, des d'aquesta presa de possessió. Heu viscut moltes coses en la Diputació Provincial en este any, un any complicat, no?, a nivell econòmic, a nivell social. M'agradaria, primer de tot, que farem una valoració molt ràpida als quatre partits polítics de quin balanç feu d'este primer any. Si haguereu d'explicar una mica quins han sigut els punts forts i quines coses potser s'han quedat una mica més pendent. Com s'ha marcat este primer any? Juanjo Medina. Bueno, pues jo crec que ha sigut un any molt important, com has dit, un any també convulso en quant al tema econòmic, en quant a la realitat social de la nostra comunitat i de la nostra província, però un any important, en primer lloc, perquè estem parlant de la nova arquitectura administrativa del nostre estat, en aquest cas de la Diputació, i n'hi ha que recordar un document bàsic que se va treballant en la Diputació, en tots els presidents de la Diputació, que és la Carta de València, que ha sigut, jo crec que va ser un document bàsic a l'hora de parlar de la llei de reforma del règim local, no? Jo crec que és molt important. Per altra banda, han demostrat que la Diputació durant aquests últims 4 anys han fet els deures, la nostra economia està en una situació molt bona, solventada,
estem col·laborant amb els ajuntaments, i jo crec que ha sigut un any, en aquest cas, d'ajudar, d'estar recolzant els ajuntaments, sobretot perquè la situació dels ajuntaments és agoniosa i sobretot perquè els deutes que han tingut els ajuntaments és difícil. Com havies dit al principi, es començaran en la legislatura amb un plan de xoque que avui han tornat a aprovar-ho la Diputació, en aquest cas avui els mateixos 5 milions, però en aquest cas per a gas corrent i per a inversions, i jo crec que demostra clarament la solvència de la institució i demostra clarament el treball que volem fer per als nostres pobles. Ramon Marí, este primer any de legislatura, com l'ha viscut el Partit Socialista? En primer lloc, ha sigut un any que ha estat marcat fonamentalment per la crisi econòmica i ha fet que treballarem al voltant d'això per intentar ajudar els ajuntaments. També cal dir que la Diputació com una institució que és, com diuen els ajuntaments d'ajuntaments, al meu entendre, hauria d'arrimar un poc més l'ombro per a treballar en coses concretes conforme és l'ajuda per a pal·liar el paro. Està clar que el paro és una lacra que tenim en l'actualitat d'aquesta societat, i el bar nostre el que han fet ha sigut intentar posar d'una taula plaç d'empleo que lamentablement per part de la majoria de la Diputació no ha cregut convenient. També nosaltres hem fet prou incidència en el tema de les competències impròpies, com molt bé dir abans Juanjo Medina, pues el llibre este blanc de les Diputacions, la Carta de València, pues segurament anirà a treballar en aquest sentit. Però el tema de les competències impròpies és un tema que nosaltres vinguem tragant-lo prou viatges, perquè entenem que la Diputació està fent una labor, està fent unes competències que no són pròpies. En concret, jo m'he agarrat el pressupost esta vesprà i he tret que n'hi ha un 33% de competències impròpies del pressupost que va a parar a aquest tipus de competències. I jo entenc que en tot moment aquests recursos haurien d'anar per ajudar els ajuntaments. I per últim, també aquest any ha estat marcat per el deute de la Generalitat, 22 milions d'euros. Penso que és una quantitat important que deu a la Generalitat i que hauria d'haver pagat ja a la Diputació per a tindre més recursos per a poder treballar conjuntament en els demés pobles. No, ara a continuació aprofundiríem en aquests temes, en les competències, en aquest deute. Emili Altur? Sí, pues Isabel, moltes gràcies. Bé, per a Compromís ha sigut, a més, un any de novetats, és a dir, jo compartís que la situació i l'escenari que han plantejat Juanjo i Ramon, a més, des de Compromís no estaven representats anteriorment a la Diputació, per tant, ha sigut també un any de novetats. Els meus companys de taula, els seus partits ja tenien representació, Compromís no. La Diputació és un monstre administratiu i té molts òrgans i moltes comissions en les quals nosaltres, per la nostra peculiaritat i perquè bueno, només tenim una representació, me toca estar en totes, conjuntament amb la companyera Rosa, i això te dona una riquesa, també te dona una càrrega de treball molt forta, el qual no obvia per a que Compromís tenia ja una gran presència municipal, però li faltava la presència en la Diputació. Hem estat en col·laboració quan hem cregut convenient i discrepant de determinades mesures de l'equip de govern, en aquest cas de la majoria absoluta del Partit Popular, al qual hem compartit algunes actuacions i en altres no les hem compartit, i hem mostrat les nostres discrepàncies, però la nostra valoració d'aquest primer any és un any positiu de coneixement, de treball, i creguem que ens esperen 3 anys més de molta riquesa i esperem de molta fluïdesa amb la resta de partits. Rosa Pérez. Bé, doncs bueno, per a mi també ha sigut un any de novetats. Evidentment, la primera vegada que era diputada provincial, el primer any, és molt de coneixement, no? I de ficar-te molt les piles, de fer moltes hores allí, primera, per a conèixer l'administració, i una vegada quan la coneixes, doncs, evidentment, poder treballar en ella. Nosaltres hem fet tres tasques fonamentals. Una de proposta, perquè evidentment nosaltres estem allí per a proposar, i hem fet propostes, algunes s'han acceptat, altres no s'han acceptat. Una altra d'oposició, clara, moltes vegades nosaltres hem quedat a soles, Esquerra Unida s'ha quedat a soles votant en contra propostes de l'equip de govern, i una tasca també molt forta de fiscalització. No? I ha sigut constant, no? Quan nosaltres hem estat fiscalitzant tot el treball del Partit de Govern, el Partit Popular, i a més hem tret contínuament qüestions del tema de carreteres, com han sigut adjudicació, execucions sense adjudicació, pagaments a empreses que no tenien contracte, bueno, una sèrie de qüestions que a més ara podem dir que estan contents perquè pareix que el Partit Popular ha canviat la línia en carreteres i ja
ha llevat al director que requereix per un altre, per tant, pareix que coincidís nosaltres en dir que això no era la manera millor de funcionar des de carreteres. Llavors nosaltres estem contents, i això que ha sigut el primer any, ara ja sabem més, en l'any que ve podrem fer més coses, i bueno, és un aprenentatge també. I vosaltres també com a interlocutors amb els alcaldes, no? Que van allí, suposo que, a plantejar els problemes que tenen els municipis en aquests moments. Quins són els principals problemes que els dirigents locals plantegen a la Diputació? Quines són les principals necessitats que tenen els municipis? En aquest cas, en molts casos, suposo que seran els més xicotets, que són els que més necessiten, no?, del suport de la Diputació per a poder afrontar qualsevol tipus de despesa en el seu municipi. De totes maneres, jo no sé si en aquests moments precisament serien els ajuntaments més xicotets els que més necessitat tenen, perquè el problema que n'hi ha ara és un problema de falta de diners. Mm-hmm. I què passa? Que qui s'ha endeutat més i que té més deute i que té més problemes per eixir endavant? Pues els municipis grans. O sigui, doncs jo crec que això és el problema. El problema que més tenen en aquests moments els municipis és que no tenen diners per a funcionar. Jo crec que és el que... Són els municipis grans, efectivament. Són els municipis grans els que poden accedir més a la Diputació, realment? No, vamos a ver. La vocació de la Diputació, i així no ho regula la llei, i lògicament tenim que anar per aquest camí, no? És dir, que ajudar molt més a l'Ajuntament xicotès, que realment la vocació que tenim i jo crec que el futur. És cert el que ha dit Rosa, segurament els ajuntaments grans tiren moltes vegades de la Diputació perquè la situació d'aou econòmic que tenen els seus comptes ha sigut important. Jo crec que ha sigut un any sobretot marcat per la situació econòmica. Ha sigut un any marcat per la necessitat també de que molts ajuntaments havien fet grans inversions en quan se refereixen a obres, en els dos plans importants, l'estatal i de la Generalitat, i ha sigut un any sobretot on els ajuntaments tenen ja necessitats més concretes i on estan d'alguna forma, pues, també no podem obviar tot el tema de la situació econòmica que també ha hagut en cas d'alguns ajuntaments importants de la província que han tingut que regularitzar la seva situació i n'hi ha alguns que no han pogut a dia d'avui regularitzar-la, no? On està a la Diputació present i on hem de mirar cap al futur de buscar una situació per als ajuntaments. Casos que tots coneguem, i com és el cas d'Albaida, com és el cas d'Alboraia, casos molt importants que n'hi ha que echar una mà i que n'hi ha que veure com resoldre la situació econòmica que tenen, perquè és important. I jo crec també, sobretot, ha sigut un any, els alcaldes també estan un poquet esperant qual és la situació del futur. Antes ho deia Ramon, és dir, en aquests moments el tema de la reforma de la llei 7, la que coneguem com la de règim local, és fonamental encetar-la. I és fonamental encetar-la per a definir molt bé el paper de les diputacions, les prestacions que tenim que fer i que no tenim que fer, i sobretot perquè els ajuntaments necessiten urgentment també delimitar les seves funcions, perquè segurament a partir d'ahir el paper de la diputació pugui treballar-se molt més. Doncs jo crec que ha sigut un any. Els alcaldes, sobretot, han tingut un problema molt greu econòmic i no han tingut que solventar situacions des de fer les comptabilitats d'ajuntaments xicotets, dir-li el que seria venir amb intervenció, fins a tota la situació de poder pagar a proveedors i sobretot aquells ajuntaments que estan passant per una situació molt complicada perquè no poden aprovar el plan d'estabilitat que s'ha aprovat per banda del govern. I com ha afectat la crisi a la Diputació? Perquè també l'haurà afectat, no? La Diputació, jo no porto el tema d'Hisenda, perquè no el porto jo, però no estic amb la comissió, però la Diputació, la veritat és que és una Diputació que està sanejada, que té un remanent líquid de tesoreria important, i per això nosaltres diem que en base a la financiació d'aquest remanent poder fer el pla d'empleo, i que jo pensé que això ve determinat perquè la Diputació, els números, a part que la gestió pugui ser millor o pitjor, els números són clars, la Diputació s'alimenta fonamentalment de transferències de l'Estat. I llavors això fa que els ingressos que tenia previst se realitzen i que tinga una situació econòmica, pues, molt bona, això és la veritat. I llavors el que jo pense és que el que no podem fer és que aquesta crisi econòmica en la que ens està ofegant, utilitzar-la per a reformar-ho tot. Avui en dia està parlant ja de competències tancades per als ajuntaments. O sigui, que des de l'Estat els ajuntaments ens diran que hem de fer les competències que ells ens especifiquen i que el resto les portarà la Diputació. Claro, n'hi ha casos que els ajuntaments realitzen competències que no són pròpies, però són competències del veí, conforme és l'atenció als majors. Jo, per exemple, tinc gimnàstica per a majors, tinc tallers de memòria cognitiva, i tot això se quedaria fora perquè realment dins del que són les competències tancades és fer un número determinat de competències, fer això i no fer res més. Claro, si ens ofeguen d'aquesta manera, pues, difícilment l'Ajuntament perd l'autonomia municipal, i això és una cosa que jo penso que no està conforme. No estic conforme. No obstant, jo penso que la Diputació té que estar dirigida a aquells ajuntaments menors de 20.000 habitants. Allí és on té una llavor que fer, i fonamentalment en els xicotets,
per assessorar-los, conforme ha dit Juan José Medina, per estar junta d'ells, i el tema de la Diputació, fonamentalment, els temes són els d'assessorament tècnic, jurídic, és el que li fa falta, i la cooperació el que fa falta, i és per al que està la Diputació. Tot el resto entenem que està de sobra, i les Diputacions tenen que centrar-se fonamentalment en aquest sentit. I en això jo penso que té un camp obert molt gran i que la gent, els ajuntaments i psicotisme ho estan esperant. Sí, un poc, en la línia manifestada. Els nostres companys de Madrid, els nostres companys de les Corts Valencianes, que ells fan una política d'alt nivell, no?, quan parles amb ells, moltes vegades jo quan parlo amb ells li dic sí, però tot el món hauria de passar per un ajuntament. En aquest cas, un ajuntament com els que estem ací, o fins i tot per una diputació, perquè ell t'interès de veure de quina és la verdadera política quan la gent, els teus alcaldes, els teus regidors, venen a demanar coses tan baladís com les finestres de l'institut, la caldera del col·legi, la vorera que està mal feta, i la Diputació, és cert que està sanejada, té diners i ajuda. Realment, ahir te dones compte un poc dels verdaders problemes, no? En qualsevol cas, afegint un poc a lo que ha manifestat Juanjo, en estos moments la Diputació va tindre una patata calent damunt de la taula, i és que aquells ajuntaments que no s'han aprovat, al Vall d'Alboraia, Llaurí, molts més, la Diputació, el president, ha manifestat públicament una proposta de treball que, bueno, en principi, no ha sigut mal acollida. Proposta que, en qualsevol cas, no depèn únicament d'ell, és una proposta que s'ha d'aprovar des de Madrid. Tot el que sigui ajudar a aquesta gent que no ha pogut estar dins dels plans d'ajust, evidentment, serà donar-li contingut i aprofitar-nos de la solvència que en aquests moments la Diputació sí que té. Sí. Una cosa que diu Ramon, que me parece importante, y parlem al millor més com a alcalde, no podem oblidar que la grandesa de la Diputació és que som alcaldes o som regidors, i per tant, visguem molt bé el que ha dit Emili. Això hem d'aprendre de França, on qualsevol polític té que passar pel municipalisme com la gran escola de la política. Jo crec que en Espanya això falta en alguns casos. Ho dic per els meus companys i per altres companys, no per senyalitzar en alguns casos. Però mira, el tema en primer lloc, les competències que la Federació Espanyola de Municipis ha plantejat al govern, en aquest cas al Ministeri, han sigut 24 competències. Jo estic d'acord amb tu, Ramon, i jo ho dic com a alcalde, però el que tots estem d'acord és que, per exemple, l'EPA no és una competència dels ajuntaments. I jo estic disposat a portar-la, igual que les ajudes als majors o igual que les ajudes, però vull que sigui molt clar el finançament d'aquests servicis. I en ahir no podem tirar enrere, perquè en tots els anys que portem, 30 anys que anem a celebrar d'estatut o portem de democràcia, és a dir, els ajuntaments han sigut sempre el fill pobre de l'administració. La Diputació està ahí. La Diputació també, com ha dit Emili, va tindre un paper fonamental en el futur. No en la intervenció dels ajuntaments, perquè, clar, n'hi ha que veure com es planteja la llei. Sí en l'ajuda dels ajuntaments, perquè com han parlat este matí i estem tots d'acord, és a dir, no la desapareixen dels ajuntaments, xicotets, ni de qualsevol ajuntament, però sí en ajudar a donar un servici a l'economia d'escala. Però és molt important que no volem perdre aquesta autonomia, però sí que volem que el finançament, és a dir, les encomiendes de gestió, que en aquest cas, en alguns casos, serà la Generalitat o serà l'Estat, queden molt clares, perquè això asseguren la situació econòmica dels ajuntaments. Jo crec que això és un tema molt important, però que tu dius. I jo, per acabar simplement, en el tema del paro, cert, han plantejat, i jo tinc que reconèixer, primer, jo tinc que dir que nosaltres, com aquí de govern, han estat molt acollits per l'oposició. Rosa no es pregunta moltes coses, però és la seva raó, i és veritat, ha fet una raó de fiscalització molt important, però s'han sentit molt acompanyant per l'oposició en totes les mesures, perquè la Diputació és un estament totalment distint a el que és les Corts Valencianes o el Parlament. N'hi ha més consenso perquè és necessari. Bé, doncs en el tema del paro que Ramon s'ha presentat, jo vull explicar. Jo, en el meu cas, en el meu poble, que té 140.000 euros de pepos, jo avui he tret unes bases per contratar 20 persones. Arriesgant-me a fer jo les obres, és a dir, les obres del carrer, i contratant a la gent. També tenim més aferraments als ajuntaments per poder ajudar. Segurament podíem prendre més mesures, però hem de delimitar les competències i veure en què invertim. Jo volia preguntar això, una administració, una competència, que és una mica la filosofia d'aquest pla d'administració que preveu el govern del Partit Popular, del govern central, una administració, una competència, és possible, realment és possible, o hi ha un moment determinat en què es fusionen? Jo penso que és possible i deu de ser així. No pot ser que la Diputació estigui en qüestions de turisme i que tingui la Generalitat, la seva direcció general, i la Diputació també estigui actuant. I en això jo penso que estem tots d'acord, fins i tot el president Rus també està d'acord, i que n'hi ha que anar treballant per això poder evitar-ho i que sigui una realitat.
I després també hi ha una altra qüestió que estava a Tirrosa en el ple, ho ha anomenat, i és un gran cert, quan diu que les administracions, quan jo estava a les oposicions ja dient això, que la ideal organització de les administracions públiques seria una tercera part de l'Estat, una tercera part l'autonomia i una tercera part l'administració local. En l'actualitat, en Espanya estem al 15% de l'administració local del que representa l'administració pública, mentre que a Alemanya està al 35 o 40% el que representa l'administració local. Això és una batalla que tenim ahir, que tenim que anar cap ahir, i tenim que reconèixer o deixar de ser ja el germà pobre o el fill xicotet de lo que és l'administració. Tenim que ser una administració en les mateixes condicions que estaria l'autonòmica. I, des de luego, com ho diu abans Juanjo, agarrar les competències que evidentment estiguen financiades. Jo a l'EPA tinc una EPA molt gran també, i també estic a veure què passa en aquesta modificació de la llei de bases, a veure què passa, però que entenc que evidentment hauria de ser així, una administració i una competència per a que no existissin duplicitats i que els diners públics estiguin ben gastats i que siguin eficients. Que passa que moltes vegades a mi per aconseguir això se pressuposa un nivell de negociació a nivell de moltes administracions, no? Que moltes vegades sembla, bueno, reflexioni jo una mica carent. No? Jo penso que no és tan difícil. La federació espanyola de municipis i províncies està per això. Doncs ens comencem a treballar en això, junt al govern, i el govern que fa la llei, ja, no falta més. Fa falta voluntat política. En qualsevol cas, Isabel, no cal perdre el següent nord, és a dir, l'usuari final, el destinatari final de l'administració és una persona, és el ciutadà, és la ciutadana, de tal forma que tu planteges una administració, una competència. Si això suposa allunyar el servei al ciutadà, la resposta és no. Això vol dir no a la racionalització de les competències, no a la racionalització de l'administració? No, evidentment, no estem dient això. Com en el debat de desaparèixer municipis o fusionar competències, és que són dos conceptes. Una cosa és perdre la identitat com a poble i una altra cosa és mancomunar serveis. Són dos conceptes. En qualsevol cas, tot allò que puga ser perdre representació, tot allò que puga suposar perdre riquesa democràtica, evidentment, compromís per la nostra part, sempre estarem en contra. Tot el que siga racionalitzar els serveis, evidentment, sí. Sí, no, bueno, nosaltres el que pensem és que, sempre ho diguem jo, a mi em dona la impressió de que sempre que vinc casi tinc el mateix. Però és de veres, nosaltres pensem que els ajuntaments tenen que tenir quan més competències millor. Per què? Perquè és l'administració més propera a la ciutadania i per tant acaben solucionant sempre els problemes. Llavors jo crec que el que està passant és que moltes vegades l'ajuntament, al ser el més proper, soluciona el problema al ciutadà, moltes vegades tenim competències que no són les seues. Pues el que tocaria és que veritablement aquestes competències siguin de l'ajuntament i que tingueren la financiació que tocara per a que poguessin donar aquests serveis. Després, un poquet en la línia del que deia Emili, no? De que fusionar ajuntaments i conjuntament les competències no és el mateix, és a dir, tu pots mantenir els ajuntaments cada un i que després n'hi ha que en determinats serveis que estiguin mancomunitats i fer-ho conjuntament i el servei se donaria des dels ajuntaments, però d'una manera que seria més econòmic, però donaríem el servei al municipi. I després una qüestió, no?, que nosaltres sempre discutim molt en la Diputació. El tema de que determinades competències evidentment han de passar a la Generalitat, però anem a veure en quines condicions, perquè clar, ara discutim molt, per exemple, l'Hospital de Bétera, que jo sempre dic, és que no tragueu les places, és que no sé què, i vosaltres digueu, no, però és que això ja és competència de la Conselleria. Bueno, però anem a veure com transferim aquestes competències, perquè el que no està clar és que paralitzem un servei perquè la competència no és nostra i té que passar a la Conselleria en un moment que Conselleria tampoc està fent les tasques que té que fer. Entonces, bueno, sí, transferir, però el primer és garantir el servei. Perquè, claro, si no és l'excusa per a que els serveis no funcionen. Jo crec que, bueno, coincidim, Rosa, és dir, en el tema, no te rigues, que coincidim, que és bo. Sí, coincidim tan guapo i jo no és normal. Això no és normal. Jo sé que sí, però bueno. Vamos a ver, Rosa ho ha dit, per exemple, nosaltres no podem transferir, i el president ho digui en la seva última intervenció, no podem transferir l'hospital sense garantir que el servici que està oferint en l'hospital, o en aquest cas el de Bétera, que és més complicat del tema de salut mental, estigui garantit. És a dir, no podem tirar a la gent que està allà ni podem deixar. Altra qüestió és que li diguem a la Generalitat que aquestes persones tenen que tindre, o estan, si estan en la llei de dependència o estan en altres qüestions, tenen que ingressar a la Diputació, no que la Diputació tinguera que votar. És a dir, en les 24 competències, d'alguna forma, que la Federació Espanyola de Municipis presenta, és a dir, el que està dient clarament és que educació i sanitat
no és competència dels ajuntaments i en aquest cas no seria competència de Diputació. I per això jo considero que deia Ramon, tenim competències que no són competències de la Diputació i que aquests recursos que tenim en aquest moment podries invertir en serveis d'ajuntaments seria prou important. Però els ajuntaments poden continuar portant... Jo no renuncio en ningú moment i penso que quan parlem d'EPA, avui han aprovat a treure els convenis de l'EPA i ningú volen llevar l'EPA del nostre poble. Seria una barbaritat avui tancar l'EPA. El que hem de reclamar és a qui té la competència, que és la Generalitat, a que parlem d'una vegada per totes de l'EPA i a que és una competència de la Generalitat i, per tant, podem continuar portant-la. Els ajuntaments, els professors que té la Diputació, tindrien que passar a la Generalitat i la Generalitat té que reconèixer econòmicament que ens deu aquests diners de portar això, com en matèria sanitària, com en altres qüestions que són l'Ajuntament. Però aquestes competències que tenim, el que s'està parlant en aquests moments, és dir, ahir n'hi ha 24 competències que són dels ajuntaments. No vol dir que tanquem la porta que puguin haver més competències, però aquestes competències tindran... El que sí que se vol reformar en l'article 28 de la llei de règim local, és dir, que siguin competències clares i totes les demés vostè pot portar-les, però en l'ajuda de l'administració competent. No que cada ajuntament inventem una cosa nova i al final la situació econòmica s'ofega. Diu, és que estem més proper del ciutat, totalment d'acord, però en sostenibilitat, i el país que ho diga jo, que això és cosa teua... Jo m'apunte lo de l'hospital de Bétera, perquè ara quan jo diga, és que no veu tres places, i me diga, no, perquè se va transferir, perquè se va transferir, jo diré, no, tragueu les places, perquè clar, n'hi ha necessitat de places de salut mental, perquè tots sabem la problemàtica que n'hi ha, i les de Bétera paralitzades, perquè com anem a transferir el servei, jo m'ho apunte. En qualsevol cas, Isabel, crec que un punt d'unió que ens unís als quatre partits amb matisos és la financiació, és a dir, així tots podem entrar en matisos de quina competència podem assumir o quina no podem assumir, però el que sí que tenim clar és que el que no volem assumir són funcions i tasques que no estiguin financiades. Ahir és cert que el Partit Socialista ha estat manant en Madrid i el Partit Popular des de València ha estat reclamant una major financiació i el resultat ha sigut el que ha sigut, però el ben cert és que ara el que mana en Madrid és el Partit Popular i té dret a enmienda, té tota una legislatura per a enmendar allò que sempre ha dit i en el qual Compromís sempre està d'acord, i és a dir, que els valencians estem infrafinanciats, en general, les tres províncies. Competències sí, però financiades i en diners. Ramon. Mira, el tema de la financiació de l'administració local és un tema que ja ve de molt lluny. Jo que sóc el major d'ací, m'ha donat compte, però en fi, què anem a fer? Jo vaig viure quan se va aprovar el regulador de les hisendes locals i que allò, aleshores, als alcaldes va alçar una gran expectació perquè pensaven que anava a solucionar el tema. I l'únic que vam fer va ser canviar les figures impositives unes per altres i l'Ajuntament era el que tenia que establir els veïns. No va ser allò que pensaven que anava a solucionar tota la problemàtica. Per tant, sempre anem a estar en el mateix. La situació d'avui dia de l'administració local és la mateixa que era entonces, que és la falta de financiació. I després encara, cada vegada que el govern ha volgut fer alguna gràcia de llevar impostos, sempre ha sigut a costa dels ajuntaments. No vaig a dir exemples, perquè potser pensaria que es reprocharà alguna cosa, però és així. Per tant, fa falta això, que tindre les competències clares i una financiació suficient per les competències. En quant als ajuntaments xicotets, aquest matí que es parlava de fusionar tot això, jo m'alegra molt que el Partit Popular diguera, perquè jo també ho tenia antes així, però era un error, per l'ho vist. Però no m'han votat la moció, l'han votat. Ara escoltarem. Ara escoltarem el president Busque. El tema no és fusionar, el tema el que hi ha que fer és compartir els servicis entre els ajuntaments i xicotets, que això avui dia ja estan fent-ho. Els alcaldes saben el que costa les coses, saben quan hi ha que fer més rentable els serveis i avui dia, per ahir, va ser multitud per als xicotets que estan compartint els servicis del FEM, de la neteja, i entre ells s'ajuden i quan te'n vas més cap a l'interior, més se dona encara. Precisament sobre aquest tema que estava comentant ara Ramon Marí, m'agradaria que iniciarem un debat. Primer de tot, hem d'escoltar les paraules de Rus, precisament en el plenari que s'ha produït aquest matí a la Diputació Provincial. I mos ho posarem sempre... Ens oposarem sempre a qui n'hi hagi fusió. Ho diga el Ministeri o ho diga no sé què. El nostre partit, així, s'oposarà a qui n'hi hagi fusió de l'Ajuntament, donant una eixida. Així, el que se pretén és que aquests ajuntaments no es queden desprotegits, que s'optimitzen millor, que el gasto siga menor i que se racionalitzen millor, sobretot
la gestió d'això l'Ajuntament. Això és el que nosaltres vam plantejar en la Carta de València. Fusió de municipis realment no podria ajudar en alguns casos a 53 municipis i la fusió, per què penseu que no és positiva? O sea, jo puntualitzaria de el que ho ha dit el president, és dir, les fusions primer, en primer lloc tenen que ser voluntaris, vull dir, les fusions no poden, per a mi, com a alcalde, jo crec que no poden imposar-se, vull dir. Otra qüestió és com se puga plantejar el tema de prestar aquests servicis des de la mancomunitat i tal. No s'oblidem, el president ho ha dit també este matí, i és cert, que les mancomunitats són voluntats i el problema de les mancomunitats és que els ajuntaments no paguen a la mancomunitat. Per tant, la situació de crisi de la mancomunitat la creguem els propis ajuntaments que participen en mancomunitat. Jo no soc sospitós perquè no estic en ninguna mancomunitat, vull dir, no estic perquè no contesten, els meus antecessors no estiguen i nosaltres no continuem en mancomunitats. Però jo crec que és una qüestió. Avui el secretari d'Estat, Antonio Beteta, ha estat a compareixer en el Congrés i ha parlat, per exemple, del paper del futur de les diputacions en quant a prestació de servicis, sobretot ajuntament. Tots tenim molt clar que, per exemple, en el tema del FEM, o en el tema de l'AUIA, on estem sempre amb els cànons milionaris dels ajuntaments, i tots sabem al final qui paga aquest cànon, que són els ciutadans, és a dir, al final les empreses no trauen els diners de qualsevol lloc, ho trauen dels impostos que paguen els ciutadans. Jo crec que en aquest tema la Diputació està molt més preparada per a poder donar un servici. Aquest servici vol dir que els ajuntaments poden mantenir perfectament l'escala política dels seus alcaldes, dels seus regidors i la Diputació per recolzar. Avui estem en l'Ajuntament de menys de 5.000, estem prestant la secretària interventor, estem prestant tot el tema de cooperació, d'assistent tècnica, en plans generals, en moltes coses, en el tema de personal, i jo crec que això podríem prestar molt més llavor i podríem fer un treball molt més gran. Jo crec que ahí és el paper, i això ho ha dit, ja dic, està este matí Antonio Beteta, és a dir, el 94% dels ajuntaments podrien tindre la complementació de les diputacions. Si no estiguem en aquest context, les diputacions no tindrien sentit. Fusió dels municipis més xicotets, per què no? Perquè jo penso que quan dos ajuntaments es fusionen se perd la personalitat, i això els propis veïns estarien en contra. Seria fer una cosa forçada des de dalt. I no crec que sigui el més convenient. Jo participo més del que hem parlat antes, de la col·laboració, de la participació conjunta dels servicis per abaratar costos, i és el que cal fer. No cal arribar a la fusió. I aquests municipis que són extremadament xicotets, que tenen 200, 300, 500, 600 habitants... Per això està la Diputació. Per això està la Diputació, per ajudar els ajuntaments a que presten els servicis en plenes garanties pels veïns. Sí, nosaltres des de Compromís també mantenim una línia de que hem de pensar que els municipis, els ajuntaments, no només són una estructura organitzativa, representen una identitat, representen una història, representen una forma de ser. Tot el que suposa perdre aquesta identitat, nosaltres, evidentment, estarem en contra. Ara bé, mancomunar els serveis per a racionalitzar-los, sense pegues. Juanjo Díaz, que ell no està en cap mancomunitat, jo no ho sé, ell és l'alcalde de Montcada, evidentment, però a l'Horta Nord tenim, per exemple, un exemple on Montcada sí que està, i estem tots els ajuntaments de la comarca, el Pacte amb Nord, una forma de racionalitzar un servei concret, com és la búsqueda d'empleo, el treball, bé, tots els ajuntaments, i ahí estem tots de la comarca de l'Horta Nord, hem coincidit en este consorci que es diu Pacte amb Nord, és un exemple, n'hi ha més arran del País Valencià, on depositem una part de la nostra sobirania, en este cas allò relacionat amb el treball, i ens estalviem una sèrie de diners, és una forma de treball, i no hem perdut la identitat com a poble cap, és a dir, Montcada és Montcada, Burjassot, Godella, Alboraia, és una forma de treballar, nosaltres anem per ahir. Nosaltres hem presentat la moció avui en la Diputació, que malauradament no s'ha aprovat. Nosaltres pensem que fusionant els ajuntaments l'anem a convertir en una administració llunyana i despersonalitzada. Nosaltres pensem que l'administració local, com a administració més propera a la ciutadania, la veritat és que quan més xicoteta més funciona, no vol dir que les grans no, però evidentment això de fusionar per a fer grans urbes, jo crec, per exemple, que potser els problemes no es poden solucionar tant en una població, per exemple, com València, que en un poble on és més personalitzada i se veuen els problemes dia a dia. I a més, no és cert que no siguin viables, perquè moltes vegades aquests ajuntaments, en quant, per exemple, després de funcionament són molts menors als que tenen més grans, i després el tema està en que se facin serveis conjuntament entre diversos ajuntaments. Nosaltres, per això, el que proposàvem era que se desenvolupi la llei de comarcalització.
Jo que el senyor Juanjo Medina, quan dic la llei de comarcalització, se fica mal, però és de veres. M'agradaria que la llei de comarcalització, realment el que marcarien són les comarques, que a més ho diu l'article 65 de l'Estatut d'Autonomia, i que per tant està ahí, que se suposa que se té que desenvolupar, i que ahí el que ens serviria a nosaltres és per a poder agrupar serveis entre les poblacions i abaratar el servei. Jo, per exemple, una qüestió que veig un poquet absurda, per exemple, que tots els pobles tinguin un auditori. Ara, per exemple, a Sanassa n'hi ha un, en Catarroja n'hi ha un altre, pues, en realitat, ahir, pues, un nucli de població que pot ser comarcal, per això tenim la llei de comarcalització, pues, un auditori que tenia de servei, i s'estalviarien diners i donaríem el servei. O sigui, jo crec que n'hi ha mecanismes, més allà de lo que és una fusió d'ajuntaments, que creguem nosaltres que veritablement no va reduir les despeses, ni molt menys, ni és la solució a la crisi. Però jo, per exemple, jo ficaria exemples que són bàsics, que puc estar d'acord. No traguessin el que jo he dit este matí. Jo, la llei de comarcalització me pareix molt bé que se pot fer, però jo crec que en aquest moment el que el ciutadà està demanant, el que el ciutadà està demanant és una estructura clara, econòmica i rentable per al país. No està demanant més organismes. I t'ha dit el cas de les vegueries de Catalunya, que no estan funcionant. És a dir, no estan funcionant i se pot perfectament testar aquesta situació, que ho faran estant el teu grup, recolzant en aquest cas al Partit Socialista en Catalunya. I estem donant que no estan funcionant. Jo, quan me referís, per exemple, fiquem el cas del racó d'Ademuz. És a dir, dir perquè geogràficament té una delimitació concreta. No? És a dir, poder prestar els servicis comuns d'Àuvia, poder prestar el servici comú de replegar de FEM, poder prestar el servici comú de servei social, poder prestar els servicis comuns culturals en el tema, per exemple, d'instal·lacions. Ahí també tenim, per això jo quan Ramon dia lo dels ajuntaments i tal, que volem portar més competències, i estic d'acord en ell, però una limitació legal que no així cadascú puga fer el que vulgui. Però jo estic d'acord, i a més, com ells són, els que són de l'Horta Nord són d'una zona geogràficament més de comarca, més de poble. Nosaltres som d'una Horta més poblacional, com millores en les altures, en aquest cas, que nosaltres. I nosaltres, per exemple, vull dir, ja no sols en aquest cas, per exemple, en el tema dels conservatoris. Conservatoris de grado mig, per ficar un exemple, ho dic perquè tinc el meu poble, és a dir, no té sentit que Meliana tingui un conservatori, que Montcat tingui un conservatori i que Godella hi ha autoritzat un conservatori. Per tant, l'han demanat a la conselleria que fem el mapa dels conservatoris, igual que de les coletes. No té sentit que avui per avui, com estava dient Rosa, tot el món tinga un auditori o tot el món tinga una piscina coberta. Això és una barbaritat. Llavors, hem de començar. En moltes ocasions, en alguns, fiquem el cas del racó d'Ademuz o el cas dels Serranos. Moltes de les realitats, per exemple, dels grans polidesportius que es puguen fer, de les grans instal·lacions, podien fer perfectament per banda de la Diputació i podien ser un servici mancomunat perfectament per tots els ajuntaments. El fet que, a més, la Diputació té un finançament, en aquest cas directament de l'Estat, com s'ha dit abans, pot ajudar a que puguen prestar aquest servici. És a dir, i segurament en una població de Serran, on normalment estem parlant de 17.000 habitants, i puguem prestar aquests servicis, segurament podrien ser molt més eficients i una economia d'escala molt millor de la que estem portant. I jo crec que és on hem d'anar, i és on el paper de la Diputació pot quedar molt clar. Ramon, i després escoltarem unes opinions d'uns veïns que... Dir que no a la comarcalització d'una manera rotunda, jo penso que sigui el més oportú. Més encara perquè jo tinc l'experiència de que jo... Quan se van crear les assessories comarcals de la Diputació, jo les vaig conèixer, i en aquell entonces és evident que n'hi hagueren oficines que no van funcionar el bé que devien, però sempre era per la raó del número d'habitants de la comarca on estaven. Per exemple, a l'Horta Sud no funcionava massa bé, però fonamentalment perquè tots els ajuntaments tenien el seu assessor jurídic, tenien el seu enginyer, tenia de tot, i en canvi n'hi ha altres, com per exemple el racó d'Ademuz, que ja funciona molt bé, perquè la Diputació estava prestant un servici que ells cada volta que necessitaven havien de vindre a València, com era l'assessorament econòmic, l'assessorament jurídic, etc. Per tant, jo penso que sí que faria falta que la Diputació prestara aquest servici comarcal, que algunes comarques estan necessitades donades per al nucli de poblacions que hi ha al darrere, però altres no. El que passa és que n'hi hauria que determinar a veure això com se fa i quina requerència necessita. Nosaltres, com sempre, hem visitat el carrer i hem fet una enquesta entre els veïns per a preguntar-los, bàsicament, una mica si coneixien quines eren les tasques de la Diputació Provincial, a què es dedicava, això, bàsicament, a què funciona, i ens han contat això. ¿Qué labor? ¿Hace alguna labor? Y debería hacer mucho más. Hombre, tiene distintos apartados y cada uno de ellos se encarga de un tema en concreto.
pero específicamente la mitad de los ciudadanos no sabemos para qué están. Hoy, porque nos da muchísimas cosas, a los, por lo menos a los jubilados y a la gente invalida. No sé para qué sirven. Más o menos sé las funciones que tiene, pero me imagino que las podrían absorber perfectamente ayuntamientos o la Generalitat. Creo que dan ayuda, pero no lo sé. Toros, creo, ¿no? Los toros. Ahora mismo no sabe qué le hago la estación de nadie. Ninguna, hija mía. No las conozco. Tampoco se anuncia a bombo y platillo. Sí, a gastarse el dinero de nuestro sin hacer nada absolutamente. Tampoco se anuncian a bombo y platillo. Volia introduir esta enquesta, sobretot per introduir un nou tema, que és una mica eixa falta, no sé si vosaltres percebeu a lo millor, no es comunica, o no arriba la gent la feina que fa la Diputació. Per què? Perquè té la sensació de que la Diputació té una imatge decimonònica en una societat del segle XXI i no s'ha aconseguit modernitzar aquesta imatge de la Diputació com una administració moderna, àgil, telemàtica, sinó la sensació que és com de banda i birrete, quan en molts casos no és així. Pues la donen, Quan prenim, us donen una medalla i una banda, que jo me vaig quedar un poquet. Sí, lo de la banda. Jo dic, ja sóc, per a què? Saps? Per a què? Té un cinturó. En qualsevol cas, Isabel, si pensem un poc en la història d'aquest país, no? D'aquest estat, han hagut, en els 300 últims anys, moviments territorials al llarg de l'estat espanyol i la Diputació sempre ha estat. És a dir, de tal forma que a lo millor, jo no sé si és un nou debat, no sé si s'ha sabut conjugar, però hem passat d'un sistema monàrquic a una república, o una dictadura, una nova monarquia, i les diputacions sempre han estat jugant per ahí. I hem anat ficant competències o creant noves xarxes i noves estructures i mai s'han tocat les diputacions. I ara ens trobem en un moment incòmode, en un moment de crisi, en un moment on la gent te demana racionalització i torna a eixir, evidentment, el debat de les funcions de les diputacions. Jo ahir voldria fer una cosa. Primera, estem en el debat, ara que estem celebrant la Constitució de la PEPA, que va ser la que va fomentar-les, la descentralització de l'Estat central, per la redundància, i va crear les diputacions. En aquest any estem celebrant el 200 aniversari de la creació de la Diputació Provincial de València, que jo crec que al final d'any podrem celebrar-ho, i sobretot en moltes coses de patrimonials i tal que té la Diputació. Segona qüestió. Jo sí crec que n'hi ha una cosa important que no ha sentit i que a mi sí que em pareix que és important. I és dir, jo crec que n'hi ha que canviar també la llei electoral. Les diputacions tenen que tindre directament, se tenen que ser elegides per el poble. És dir, això és l'únic país de tot el territori europeu on no s'elegixen. Jo sé que potser, inclús en algun membre del meu partit no l'agrada el que digui això, però jo ho dic amb tota la llibertat. La Carta de València replega la necessitat que les diputacions s'elegixen directament per al poble. Això ajudaria a parlar de programes i tal. Si tu li preguntes a un alcalde, li preguntes a un regidor que ha sigut ara o que ha sigut molts anys, sap parlar de diputació. El ciutadà no, però nosaltres treballem pels ajuntaments, no treballem directament, exceptuant algun programa com el Desmatxors, com algun programa, Zona de Dupo, algunes qüestions, o per exemple, com ho diuen, la plaça de Bous, que saben que és de la Diputació, lo remés directament, no treballem directament al ciutadà. Per tant, és difícil fer una encosta. Jo crec que la gran encosta seria parlar amb els nostres alcaldes i els nostres regidors. Però jo crec que és fonamental una reforma de la llei on s'elegeixen els diputats directament per al poble. Això modernitzaria aquesta imatge que té la Diputació respecte... Jo sí que n'hi ha una cosa que compartís, ja se veu llunyana perquè tu no votes a la Diputació. De totes maneres, la nostra idea de les Diputacions, jo sé que Juanjo cada vegada que dic aquestes frases li mate, però és que és caduca i obsoleta. M'està ficant una imatge de tan llit. Però és de veres, nosaltres... Que me canvi el puesto. Nos direm que és una institució caduca i obsoleta. Nosaltres no creiem en la divisió per províncies. Pensem que està consolidant una divisió irreal del País Valencià. Nosaltres estem per la comarcalització, per una llei de comarcalització i perquè les diputacions desapareguen. O sigui, això és el nostre model. El nostre model no és mantenir ni les diputacions ni les províncies, perquè no creguem en elles, sinó per una altra manera d'administració. Bé, en primer lloc, el que s'ha parlat així, que seria convenient que foren elegits els diputats de forma directa pel veí, és important. Jo penso que sempre que li se dona a la gent la possibilitat de triar els seus representants, això sempre és bo i que evidentment hauria de ser així. En segon lloc, el que no se conega a mi no m'importa, perquè les diputades estan fetes per ajudar els ajuntaments. Tot el que faça directament al veí està incorrint ja en competències, quasi sempre, en competències impròpies, en competències inadequades
que no és per lo que està la Diputació. Per tant, a mi no és un tema que m'importi massa. I en quant a lo que ha dit Rosa, bueno, jo no ho dic ara, jo ho dic ja fa 9 mesos, així ho vaig dir, en tot el tema del futur de les Diputacions. Jo penso que les Diputacions fan falta, una altra cosa és que hi ha que reformar-les. Les Diputacions és important que existisquen perquè històricament han demostrat que tenen la capacitat i tenen el coneixement de les necessitats dels pobles i dels veïns. Per exemple, si no existia la Diputació, el tema de recaptació dels impostos no es té aquesta possibilitat que molts ajuntaments no tenen més remei i estan ahí. I està fent una bona gestió la Diputació per ahí, i la Diputació això se l'autofinancia, però té la capacitat d'organitzar-ho. Hi ha multitud de servicis que presta la Diputació, des del coneixement del territori, que ara seria, malgrat tota experiència i tirar per la borda, pensa que no seria l'oportú. Per a mi, la Diputació és jove, la Diputació té un gran futur, més encara les reformes que s'hi van a fer, i jo apostaria per les Diputacions com a una ferramenta de futur. I encara que, lo que estem, no estem parlant de posar més estructures administratives, ja està. Emili Altur, i farem una xicoteta pausa per a la publicitat. Sí, simplement, jo, al poc de prendre posició, se va generar aquest debat d'una forma un poc convulsa, no? I un dia parlant amb el president Rus, li vaig dir, mira, president, nosaltres, compromís, no estem en contra de les diputacions per se, estem en contra de la divisió territorial de l'Estat. No ens agrada la divisió en províncies, i en aquest cas, si la divisió de la província li dona un òrgan, per se, és cau, no? Però no anem en contra de les diputacions per anar en contra de les diputacions. El que no ens agrada és la divisió territorial de l'Estat. Ara bé, en un moment com l'actual, també és cert que una administració que funciona, i funciona bé, funciona, ens agradarà més, menys, tindrem més idees o menys, és cert que del dia a la matí tu no pots fer desaparèixer una administració com la Diputació, perquè seria contraproducent, això és cert. Pues fem això, fem una xicoteta pausa per a la publicitat, de res, apenes un parell de minutets, i continuem amb aquest debat tan interessant sobre les diputacions. No se'n vagin, fins ara.